Amb motiu de la cloenda de l'any Costa i Llobera, que commemora el centenari del seu traspàs, el Museu d'Art Sacre de Mallorca acull l'exposició Costa, Renaixença, Poesia i Fe. La idea va néixer des del Bisbat, i en el Bisbat se varen posar en contacte amb nosaltres, amb en Pere Sales i jo, perquè sabien que érem, vull dir, duim uns anys treballant també el tema d'en Costa i coneixíem un poc el tema, perquè la voluntat, la comanda era de fer una exposició biogràfica que toqués els diferents aspectes de Miquel Costa i Llobera amb motiu de la commemoració del centenari de la seva mort. Aleshores, l'exposició se va decidir que s'inauguraria a Pollença, a la seu de la Fundació Roger Villaronga, amb motiu de que com a poeta pollensí, vull dir, començaria per aquí, però seria itinerant i el segon lloc on passaria seria aquí a Palma, en el Museu d'Art Sacre. Aquesta exposició pretén que coneguem un poc a nivell global la figura de Costa, des dels seus orígens, el seu entorn familiar, fins al darrer moment de la seva vida, els seus aspectes poètics, literaris, ideològics, familiars, la seva formació i també, vull dir, tota la seva vessant espiritual. Bé, el primer que hem de dir d'aquesta exposició és que està dividida en quatre grans àmbits que tenen l'objectiu de mostrar tots els aspectes de la vida i obra de Miquel Costa i Llobera. Un primer àmbit que està dedicat a la seva família, al seu ambient també humà d'allà on va néixer, el poble, les amistats, etc. Aquest seria un primer gran bloc. Un segon que està dedicat a l'obra literària. El tema de la llengua és tractat de manera específica en el tercer bloc, dedicat a llengua, però també a la pàtria, en els seus sentiments identitaris, podríem dir quina concepció tenia de pàtria, de nació, etc. I un darrer gran àmbit seria el de l'espiritualitat i la de la religió, que, com ja s'ha dit abans, el va acompanyar durant tota la seva vida, fins i tot abans de que fos ordenat sacerdot. El primer apartat de l'exposició, allà on veiem el seu ambient familiar, primer, allà on se destaca aquest origen, podríem dir, de senyor de poble. Un senyor de poble, però molt important, que gairebé venia a ser com un membre de la noblesa, gairebé per el conjunt de propietats que tenien. No? I, per tant, destaquem la figura del seu pare, Miquel Costa Cifra. També, jo crec que un aspecte important d'aquest apartat és que hem pogut cartografiar totes les seves propietats, que bàsicament estaven entre Pollença i Alcudi. Era el major propietari d'ambdues poblacions i tenim un mapa allà on les podem veure i la primera vegada que es mostra, així s'havia parlat molt, però no s'havia cartografiat cada una d'aquestes propietats. Després també, a més de donar aquesta informació genèrica, també col·loquem un arbre familiar per veure els orígens de la família Costa, que seria l'origen típic d'una família de la mà major mallorquina. Allà on, per tant, entendrà avantpassats d'altres poblacions, per exemple, concretament el llinatge Costa, Riba Pollença, des de Sineu. Després també podríem destacar alguns dels objectes que hi ha aquí, com pugui ser aquests llibres que tenim aquí, que el que hi ha és el conjunt també de propietats, les escritures, etc. I algunes de les primeres obres que també ens parlen d'aquesta part de la formació seva, perquè aquí també el que destacar no només és la família, no només és l'entorn, diríem, local, sinó també les primeres passes educatives, quan se va formar primer a l'Escola de Pollença, després a l'Institut Balear i després ja anirà a Barcelona i a Madrid. Hem de dir que no va ser un gran estudiant en aquests moments, aquestes primeres etapes, i el mateix ho diu, que no val per l'estudi, per posar colzos. Sense sortir d'aquest primer gran àmbit, hem de destacar aquest apartat de les amistats de Costa i Llobera, perquè és veritat que l'acompanyaran després en moltes d'altres facetes de la seva vida, però són unes amistats que en bona part se van forjant en aquests primers estadis de la vida i que després li serviran
serviran, en el bon sentit de la paraula, al llarg de tota la seva activitat, ja sigui la seva activitat eclesiàstica, com també literària, serà aquells també que seran els seus confidents, també la seva bramatí, altres seran els seus mestres o aquelles persones allà on ell també el fa o exerceix el seu mestratge. Són un conjunt d'amistats i de coneixences molt important que ens podríem també parlar de l'èlit de l'època, de Mallorca, de Catalunya, jo diria que d'Espanya, fins i tot a nivell europeu en alguns àmbits. Ens trobem ara a l'àmbit 2, aquell que em dic que estava dedicat a l'obra literària de Miquel Costa i Llobera, bàsicament a la poesia en català, i aquí podem veure des de les seves primeres edicions d'aquelles obres que podríem dir que el varen fer famós, però també els seus guardons més importants. Aquí tenim les Englantines, que va rebre dels Jocs Florals de Barcelona. I un altre aspecte també important és imatges i text allà on expliquem d'on sorge aquesta poesia, què és el que el motiva. Sí, una de les imatges que destaca d'aquest àmbit és, per exemple, aquesta, allà on veiem una fotografia del Claper que va inspirar en Miquel Costa a escriure una de les seves poesies més famoses, que és Un Claper de Gegants. A més, es dona la circumstància que aquesta imatge és una fotografia feta per un altre gran poeta, que és en Jacint Verdaguer, a un moment donat que va venir de visita a l'illa i se van trobar casualment a la finca de Can Xenet, allà on Costa tenia, el seu pare més concretament, tenia aquest talaiot. També aquí podem veure un manuscrit dels primers del Pi de Formentor, la seva obra més coneguda, com també retalls de diaris on se destaca els seus èxits, els seus reconeixements, però també el seu posicionament dins la Renaixença, perquè, clar, tot aquest moviment poètic està relacionat amb una concepció també de recuperació de la cultura pròpia i de la llengua pròpia, que, de totes maneres, això ho tractem més específicament a l'àmbit número 3. Aquí estem a l'inici del tercer gran apartat, que és el dedicat a la llengua, país i pàtria. És a dir, aquesta concepció identitària que tant va marcar l'obra i jo diria que també la vida de Miquel Costa i Llobera. Aquí el que podem veure són també com la seva poesia reflecteix aquest sentiment de pàtria, perquè la pàtria era totes aquelles terres de parla catalana. Després el país seria Mallorca, aquella pàtria més petita, i així mateix també reservava el concepte o el terme de nació quan s'havia de referir a Espanya o a un altre estat ja constituït. Però bàsicament se refereix quan fa la seva poesia a lo que seria aquesta pàtria comuna de lo que ell també anomena la raça catalana. No tota la vida de Costa està en la mateixa posició. Per exemple, té un canvi molt important a partir de la Setmana Tràgica del 1909 de Barcelona, que el que se li fan és replantejar-se un poquet, sobretot la seva vessant més política d'aquesta identitat catalana, i a partir d'aquest moment se recloirà més cap a una espiritualitat que no renegarà d'aquella identitat comuna que havíem dit abans, però ja no la farà tan pública. Serà més un cost religiós, un cost espiritual, que no el que havia estat fins aquell moment. Encara dins d'aquest àmbit, podríem dir, identitari, tenim un Costa que s'inspira per definir la seva pàtria amb la llengua i també la història. Aquí tenim una imatge de la seva participació amb un gran protagonisme en el primer Congrés de Llengua Catalana, que se va fer a Barcelona, i també la imatge del rei en Jaume, de les murades d'Alcúdia, que simbolitzen aquesta vinculació amb un passat que se remuntaria a la conquesta de l'illa per al rei en Jaume. Dins aquest diríem, component identitari, també hi tindrem l'element religiós com a element fonamental. Primer, perquè la conquesta també significa la cristianització de l'illa, no només és una conquesta catalana, sinó també és una conquesta cristiana. I d'aquí que
com ell ja a partir de final dels anys 90 tingui molt clar que s'ha de potenciar un art propi, un art religiós mallorquí i d'origen català propi, que seria el gòtic. I ja per acabar, entrem en el darrer gran bloc, en el que tracta de la religió i l'espiritualitat per a Costa Llobera. No hem d'oblidar que estem parlant d'un capellà, d'un prevere que se va ordenar a Arbera, que ja ha entrat d'anys, podríem dir, a partir del 1885 se'n va estudiar a Roma i a finals de la dècada està ordenat sacerdot i després destacarà per el nombre de sermons i de predicacions que donarà arreu de l'illa, però també perquè progressivament va interioritzant aquesta religió fins a marcar-li la vida i també, podríem dir, la seva pròpia obra poètica, que en el final serà una obra bàsicament religiosa. La seva espiritualitat ja era latent a les seves primeres obres i, per tant, podríem dir que al llarg de tota la seva vida. Precisament aquí podem veure una estrofa del Pi de Formentor, escrita el 1875, per tant, molt abans de que decidís ordenar-se sacerdot, allà on destaca aquesta espiritualitat latent. Si hem de destacar alguns objectes d'aquest àmbit, podem començar aquí, per veure aquests elements propis de la vestimenta d'un canonge, també aquesta creu, que precisament també són els mateixos que hi ha la fotografia del darrere, tant la creu com la púrpura del vestit propi de canonge. També allà podíem veure una casulla, que era també una casulla personal de Miquel Costa i Llobera. Bé, a la vegada també hi podem veure algunes fotografies, com la de Merri de Val, que seria una d'aquestes amistats a nivell internacional, una persona, jo diria, que poderosa de la seva època i que tenia un interlocutor molt, molt vàlid, molt proper a Miquel Costa i Llobera. També una imatge del Vaticà i aquesta idea de que Miquel Costa se va formar com a capellà a Roma, la qual també li donava una visió, aquesta visió del món, aquesta feia, materialitzava aquest vol de l'àguila que surt de fora per aprendre i després tornava a l'illa per ser encara més Costa Llobera, més mallorquí, podríem dir. Ara, en el Museu d'Art Sacre podrà ser visitada fins al proper dia 10 de desembre.